Aquest dilluns de Pasqua no ha estat un dilluns de mercat qualsevol. Entre les parades, els cantaires de la coral feien sonar cançons populars catalanes. Home, perquè és l'any del centenari, i aquest any del centenari s'han programat tota una sèrie d'actes i d'activitats, i les caramelles van pensar que no podien faltar, vull dir que la coral i les caramelles van ser una sola cosa al seu començament. La cantada ha començat a l'església i s'han anat desplaçant a diferents places del poble. I l'aigua pels ànecs, que nosaltres no en volem. L'última vegada que es van cantar caramelles a Cardedeu va ser a principis dels 80. Després la tradició es va perdre per falta de cantaires els dies de Setmana Santa. Sí, molts anys, perquè jo hi era quan es van fer les caramelles els primers anys, però van durar uns 4 o 5 anys fins que la gent se'n va anar a fer vacances de Pasqua. I encara no hi havia low cost. La cantada ha comptat amb tots els elements tradicionals, els ous de Pasqua i el cistellet alçat per recollir donatius. La tradició diu que s'han de destinar a pagar un vermut després de la cantada. L'origen de les caramelles era un, i en l'origen de la coral i els cors de claver durant les caramelles el que es feia era recollir, bàsicament, primer elements per fer un bon berenar i després diners per fer una excursió. I de fet, els primers anys que vam cantar caramelles anàvem a algunes cases, que ja havíem avisat. Llavors, si estaven a dalt del balcó, la gent posàvem la cucanya aquesta, el pal amb la cistella, i ens posaven coses, i amb això fèiem un vermut, sí, o un berenar, és igual. Sí, però dic que en el seu origen la gràcia era poder fer una sortida. Perquè abans... Els caramellaires feien una sortida i després feien un dinar o un àpat amb tot això. L'objectiu de la coral ara és no tornar a deixar escapar aquesta tradició i tornar-la a fer cada any. Ai, nineta del meu cor.